s'hauria d'aclarir en poc temps, perquè si hi ha un dubte, si hi ha una cosa que no s'ha fet bé, pues que es pugui resoldre, es pugui ratllar, i tots m'ho en recordam, i tots feim, ho poden veure, poden venir, veureu, o tot, i en canvi, tres anys enrere, pues, és molt de temps. Nosaltres continuarem denunciant totes les línies d'ajuda que tenen aprovades i que no estan pagades, altres que ni siquiera encara estan convocades. Nosaltres feim un seguiment, estem constantment en contacte amb el sector.